És la imatge que oferien aquest dijous les instal·lacions dels jutjats de Granollers, passadissos completament buits. Des de fa 3 setmanes l'activitat aquí s'ha reduït dràsticament. La majoria de treballadors fan teletreball i només hi ha actius serveis mínims en àrees com el jutjat de guàrdia, el registre civil i el jutjat de violència sobre la dona. Se está atendiendo el juzgado de guardia, se está atendiendo el registro civil, nacimientos, defunciones, licencias de entrenamiento, matrimonio en artículo mortis, se está atendiendo el juzgado de violencia doméstica y luego en cada jurisdicción, digamos en la primera instancia, en penal, en instrucción, hay un funcionario y un secretario en cada una de las jurisdicciones. Com la majoria d'activitats que segueixen actives, aquí s'han hagut d'adoptar mesures especials d'higiene i prevenció, uns recursos però que els treballadors destaquen que han arribat tard. Hi ha poques mascaretes i guants i fins aquest dilluns no s'han començat a instal·lar aquestes mampares de protecció als espais d'atenció al públic amb més activitat. Se ha tardado mucho y incluso los sindicatos, claro, se han quejado. Porque lo primero es la salud de los trabajadores. Pero bueno, parece que poco a poco la situación se va serenando y las cosas se van aclarando y los medios se van consiguiendo. La situació seguirà així com a mínim fins l'11 d'abril, quan, si no s'allarga, està previst que s'aixequi l'estat d'alarma.